Totes aquestes dones tenen dues coses en comú. Han estat models per un dia i tenen alguna vinculació amb la corseteria esvelta de Granollers, una botiga de llançaria que ha editat per primera vegada un calendari solidari que recapta fons per Oncovallès. Les protagonistes són elles mateixes, clientes o treballadores d'aquest establiment. La verdad es que siempre nos acordamos el Día del Cáncer de Mama, que apoyamos mucho en Oncovallès y estamos muy presentes en el Rincón de la Imagen y siempre colaboramos con los desfiles y allí en el taller para las mujeres que se sientan guapas y vuelvan otra vez a ponerse la lencería que les ha gustado siempre, pero parece que queda solo en ese día. Y entonces esto era un proyecto para continuar y aportar durante todo el año otra ayuda más a las personas que necesitan. L'objectiu de trobar models era clar. Volien dones reals de totes les mides, edats i condicions, ja que hi ha models que han patit càncer i han perdut el pit, com la Ramona, que protagonitza l'octubre, el mes del càncer de mama. Para mí ha sido una experiencia maravillosa. Y luego representando también tiro al arco, porque yo hago tiro al arco, porque va también muy bien para el edema del brazo, del club aquí de la Franquesa. Y ya te digo, y esa fotografía con el este para mí fue, me hizo todavía más grande. Jo surto un mes de juliol i aquesta experiència ha sigut molt bonica, molt, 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 no m'ho esperava de que sortís, una mica nerviosa, però ens ho vam passar molt bé. Per mi l'experiència ha sigut, des de luego, ens ho vam passar molt bé, a part de tot això, vam riure molt, vam menjar, ens vam posar molt guapes, ens vam posar molt guapes. Estem de diverses edats i condicions, és a dir, el nostre cos és el que és i no tenim cap mania de res perquè... A l'establiment que tenen al costat de l'hospital tracten a diari amb persones amb la malaltia. Ja, però ja, pensa que hi ha senyores que no volen ni mirar-se al mirall quan les estàs provant. I clar, li posem al revés, la poso al revés, després es mira al mirall amb el sostén posat i és que és molt... Bueno, jo què vols que et digui? Les senyores que venen, és un trauma per elles. I després surt, i ara hi ha moltes coses que li canvies el xip de seguida. Els calendaris tenen un cost de 6 euros que es destinen íntegrament a Oncovallès. La botiga i un dels seus proveïdors han col·laborat amb l'edició del calendari i amb la roba. Altres clientes, que són perruqueres, maquilladores o fotògrafes, hi han col·laborat altruistament.